Vale, són les 5:50 del matí. No sé si enfocarà bé. I ens anem a esquiar cap a Andorra ara. Ja buscant Pau i la Judit. Us explico una mica més o menys. Marxem a les 6:30, en principi hem quedat, vaig a buscar el Pau i l'Judit. I l'Aleix ve més tard, plan una mica més o menys és... Fem entre 9:30 i 10, esquiem tot el dia. Anem a l'apartament a deixar totes les coses i tal, maletes. I el dia següent esquiar. Sí, seran 2 dies a full, però bueno. No sé si es veu alguna cosa, però... Fa un fred de l'hòstia. És molt aviat, és fosc. I bueno, el que es fa per esquiar, macho? Busca aquells dos. Serà un viatge llarg, però... Let's go. T'he d'explicar a la gent, Pau. Ah, perdoneu. Bueno, nois, estem davant de casa de la Judit. Que rarament. Hem quedat a les 6:20. Bueno, està bé per ella, encara no ha sortit. Sí, sí. A punt de sortir. Escoltem una porta. I ara ens anem cap a Andorra. La Vella. Direcció esquiadeta. Anem a veure com estan les pistes. I ja tenim aquí la reina. Judit, explica. No, és que estic molt dormida. Avui... Judit, i a aquesta hora? Què passa? Està bé, no? 32. Acabo d'arribar. Fes que serà el quart. On va amb tantes coses? Tu què te'n vas una setmana o què? Judit, a veure, un moment, què és teu? Tot. Judit, 3 motxilles, jo només porto això. Una cosa que... Jo porto la meva i d'esquiar, ja està. Veus, però clar, sempre. Divina, sempre. Vale, nice. De camí cap a Andorra. Digo, què, ja? 61 euros, 62. Estem a Andorra. Acabem de llogar esquís. No, que no fan plomo, no paga. Sisplau, mirem-los. A veure... Quin fred vas! Tanca ja! Anem-hi, senyors! I anem a... Tarbella. Hem de fer una mica de show, perquè... Sí, va, una miqueta. Bueno, el que se'ns dona bé. Si almenys acabo el dia sense una cama trencada, jo ja estaré content. Logro del dia, eh? El mestre. El teu colorit... pues no et queda mal, eh? Outfits, no fer outfits. Pau. Pam. Pam. I sabates blava. No, la Judit és la cara més guapa de totes, eh? A veure. Estàs una mica contra llum, però... Mira, pantalons vermells, Xicling, xicling. botes xicling, pam, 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 i jaqueta. I jaqueta xicling. Ara veureu coses de GoPro. No. Segur, me la trec. Passem a GoPro, no. Ei, nois, estem aquí en un bar molt guai del Pas de la Casa. Hem dinat una miqueta. I, pues bueno, al matí ha sigut una mica... Ui, estic en contrallum. Ara, guai. Bueno, l'Albert domina més, jo gens, i he començat molt malament. Però bueno, a poc, veureu, gent. Vale, hermanos, ara veureu les vistes. Ara em trauré la trena, vale? Perquè em localitzeu. Ara els faré... És que jo vaig molt lenta, La vale? primera vermella. Negre. Que sigui negre en rebentem. I almenys la següent imatge ja serà d'Albert, primera persona. Pau. Li he colat una negra.
Va, de fet, ni jo ho sabia. Sí que ho sabies. No, en sèrio. Hòstia No he anat puta. mai en aquest. Baixo les vermelles amb els collons aquí. I em fota una negra, va! Per sort no hi ha ningú en aquest Teresilla. Baixarem nosaltres. És que el gilipolles del Teresilla li pregunto, perdona, amb quin color comunica això? I em diu, no, ¿con qué pista comunica? Solo con una negra. Mucha suerte, chaval. Les 3. El següent vídeo serà a l'hospital. Vale, ens veiem a l'hospital. Hola chavales, bienvenidos a nuestro apartamento. Pasad por aquí. Por aquí veis, aquí hay la suite. Solo entrar, encuentras la suite. Es un poco íntima, ¿vale? Però tampoc molt íntima. Tenim el lavabo. Ara mateix està fet servir. No, Bris. Vale. Ara ensenyem. Demà l'ensenyo. Què tenim aquí? Per la Judit. O sigui, ahí, per la rentadora. Microones. I... Tot, perquè és segona habitació. Menjador, sala d'estar i cuina. Mireu quina cuina, tia. Tot Ja, en... Lluís, el pestillo està de depressió perquè l'he passat. Què fas així? Tot en un. Tot en un. Jo em demano llit. Sí, clar. Fem sorteig. Vaig a dutxar. Espera, el lavabo, l'hem d'ensenyar. És que he fet caca. Oh! Què és broma? No he fet caca, he fet un pipí. Mireu quin super lavabo, La planxa. Tenim platja per si volem Una mica de platja. caca sí que es fet. Que n'ha fet caca, com que he fet caca tan ràpid? Bones, nois. Mireu què tenim. Jo demano un Nuevo massatge. fitxatge. Apa, escut. Necessita menjar i beure una mica. Per què? Perquè ha fet bueno. Porta 2 hores a Andorra i encara no l'havíem vist. Volia visitar Andorra i no sabia com dir-ho. Ha volgut fer una caminada. Aleix, digues alguna cosa. Un moment, que ho sàpiguen els del blog. Trobo molt lleig que no hagueu comprat cerveses. Com sopem sense cerveses? No, part de la No hi cama. hem pensat, la veritat, Tu també podries haver buidat això abans de sortir. La cosa és com fiquem i com quedem 5, 4 verdó en un cotxe amb tot això. Amb les ulleres i així? Primer traiem l'esquí. Bueno, nois, són les 10 i 20. I anem al pàrquing de la Barcet. Bueno, no, primer anem a buscar uns esquís per al senyor Aleix. I després al pàrquing de la Barcet. I cap a esquiar. Cap a esquiar. Second day. Bueno, nois, estan preparats ja. Moretti. Chavales. Chicos, hola, estamos aquí a... En català, sisplau. Estem a dalt de l'Àliga, a punt de baixar una blava molt guai, que ja l'hem baixat un cop, molt llarga, de mitja horeta. Mira qui tenim aquí. Integrants del blog. Eso es el inicio de blog, es... No, Ah, és no, final no, de bueno. blog, això. Aquí estamos aquí con los bobis, amb els bobis, és català, castellà, castellà. Català! L'última llum de la Terra. Estem amb l'última llum del dia, amb el sunset de Gran Valira. Ara mateix estem a la zona de Soldeu, fent l'última esqueleta ja de la temporada, perquè la neu se'n va a la puta merda i aquesta és una puta basura. Com han fet els teus companys, Sergi? Bueno, bé, tinc el pitjor humano, que em va loco, i després tinc a... Què vol dir el pitjor humano, El pitjor tio? humano ets tu. I després tenim a Pincho i a Pancho, que bueno, que van fent...
I després tenim a la Judit, que no sabem on està. Han anat a fer un cafè al bar, perquè ha dit, jo por ahí no paso. Jo por ahí no paso. Jo por ahí no paso. Vale, i aquí estem. I aquí estem. Quindànios. El pitjor del Pancho. Bueno, Michelin i Michelon. L'única manera de tornar... de tornar al pàrquing. L'única manera d'anar. Què vol dir una muntanya? Hola nois, hem acabat ja l'esquiada. Estem aquí, pues, no, tiqui-triqui, traqui-traqui, traient la neu. Gran nit, família, gran nit, gran dia. Bueno, més o menys. Tenim aquí aquest senyor que viu a Andorra, ja és andorrà, Exacto. amb el seu Ibiza. El tio va saludant, tothom qui passa. Això és ser d'aquí. Què ha de viure aquí, Ja no la pàtria catalana. Bueno, ja ho veuràs. Jo parlo en un país que el seu idioma oficial és el català. Mira, això és veritat. Això és veritat. Ja està malament. no paga impost. El pots canviar, Judit? Sí, vull. Va, treu-me-les. Albert, grava això, que no ho faré mai més. Mira, l'Esquia per al cap, tio. Albert! Hem el nostre acomiadament en Sergi. Ens veiem d'aquí molts mesos. Adéu, ens veiem d'aquí 2 mesos. Adéu-siau. Saps per què es veu de nit? Per què? Perquè estem gravant amb patrocinador d'aquest vídeo, Sony Alpha 7. S'acaba el S'acaba vlog. aquí. I on s'acaba el vlog? A casa meva. Carrer dels Ocells número 12. Podeu venir quan vulgueu. Aquí mateix. Totes esteu convidades. Estic molt cansat. I demà Reis. Porteu-vos bé, nens. Ja estaríem.